Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. A partir d'ara, no només us connectareu a les notícies d'Higiene Televisió per saber què ha passat, està passant i passarà a Vilamajor, sinó que, a més, podreu comptar amb els millors serveis meteorològics que cap altre mitjà de comunicació us pugui oferir. El motiu? Doncs que aquí tenim línia directa amb l'encarregat d'obrir i tancar les aixetes. Endavant, Sant Elies, com està el cel per aquests dies? Bon dia, Sant Pere. Tu t'ocupes de les portes del cel, però jo decideixo sobre les aixetes i canonades. Per aquests dies havia previst un dia assolellat típic d'estiu, però faríem uns canvis d'última hora. L'Ajuntament de Sant Antoni m'ha demanat si podria posar algun nuvolet, sense pluja, és clar, sobre la farinera per facilitar la feina als obrers que estan asfaltant l'accés. Així que hi posaré un nuvolet a 3:45 del matí fins les 12:17. Per altra banda, l'Oriol de Balmanya em comenta que ha d'obrir la bassa i necessitaria un petit ruixat entre la 1 i 2:45 del migdia. Bona idea, perquè els refugis del Montseny m'han demanat una tamborinada a principis de la tarda per posar el nivell de llac en 12 centímetres i en Jordi del Cortès volia unes gotes per treure la pols al camí d'entrada de la masia. Així que tindrem una mica de pluja fins les 7:10. L'aigua no arribarà al Samont perquè a la tarda han d'estendre la roba. Ah, i que no me'n descuidi. Un grup d'alumnes de l'escola Torrerosa m'ha demanat que faci caure una nevada de 15 centímetres al nucli per suspendre les classes i evitar així l'examen final de matemàtiques. Així que nevarà fort ja de bon matí. Estrany, pel mes de juny sí, però un examen és un examen. I ja està. Només recordar-vos que faig preus especials per la festa major. Vols garantir-te una festa major sense ni aigua ni xafogó? El teu enemic ha organitzat una rebella i vols que la passi amb aigua pedra? Tenim tamborinades i ventades de 70 km/h a partir d'un preu ben raonable. Ah, i si has posat a peu per l'aplec de Sant Elies, tens un 60% de descompte. Recorda que pagant Sant Pere canta, i si no, mira. Euro! La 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 la. Euro! Sant Elies, vols parlar? La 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 la. Euro! La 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 la. Això és tot per avui. Ens podeu trobar les 24 la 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 la. Les 24 hores a higienirrero.cat. Us mantindrem informats. La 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 la. Euro! Psst, Sant Pere! Euro! La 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 la. Sant Pere, com et penses que faig ploure? Fent-te cantar? Euro!